perdó. Bueno, pues escoltant-vos, la veritat és que, no sé, me dona la sensació que s'alegreu, que no n'hi hasca o no puga haver cap eixida que no siga la privatització de l'aigua. Jo és la sensació que tinc escoltant-vos. Impossible, el fet de remunicipalitzar no serà quan un municipi com Paterna, en el qual són més de 3, crec que 4 empreses les que duen la gestió de l'aigua, estan ara mateix en estudi. El que falta és, està clar, ho hem dit així, falten mitjans. Però a qui li falten mitjans? A un consorci. És a dir, clar que falten mitjans d'estudi, falten mitjans, falten mecanismes i falta una sèrie d'abastir-lo de l'organisme de recursos, tant humans com materials, per a poder arribar algun dia a algun consens o alguna solució, alguna alternativa. Com heu dit, no hi ha alternativa, però perquè ningú s'ha plantejat que n'hi hagi alguna alternativa en el tema de l'aigua. És a dir, queda molt bé tildar-nos de compromís de cartesians, de filosòfics, com has dit, de que sí, nosaltres creguem en la municipalització de l'aigua, en algo tan impossible, però a mi em sembla kafkià que un ajuntament, en aquest cas una corporació, sense ninguna majoria, i així ho veiem, sense ningú recolzament, vaig a una junta de govern, l'òrgan menys democràtic que té el consorci, i aprove un contracte de 10 anys. Això me pareix kafkià. Nosaltres podem ser cartesians a l'hora de divulgar i a l'hora de poder fer les nostres locubracions, però el vostre ha sigut kafkià. I una última cosa. No ha hagut cap conversa ni cap consens, almenys en el nostre partit. Nosaltres sí que hem estat parlant en Compromís, en este cas en l'alcalde de Beniparrell, la gent de Xirivella, i el tema de que vosaltres parleu de que s'ha consensuat i de que les coses s'han fet de manera molt democràtica, ningú té constància d'allò. Al revés, tot el món, i jo penso que al final tots estem d'acord en que l'oscurantisme, la poca transparència que ha hagut és al final el fet que marca tot este tema. Per això estem així i crec que continuarem. Ja està.